El cementeri de Sant Antoni Abat d'Alcoi i la ciutat dormida és una proposta cultural i turística que posa en valor una part més del patrimoni històric de la ciutat d'Alcoi. La ruta nocturna històrica i artística pel cementeri és un clar exemple d'aprofitament d'uns recursos turístics que poden semblar curiosos i poc habituals, tot i que és comú a grans cementeris com ara els de Barcelona o París. D'especial, per una banda, el cementeri el que té és que, com he dit abans, reflectís la societat industrial, reflectís les classes socials que van néixer durant el procés industrial, tant els burguesos com la classe del proletariat, com una classe mitjana, i així es pot veure molt bé reflectit. No és com la resta de cementeris que potser pel cas de la necessitat de creixement s'ha llevat tot, s'ha construït de nou, així no, així s'ha respectat totes les parcel·les, inclús parcel·la de militars, parcel·la del clero, parcel·la de les religioses, panteons, fossa comuna, aleshores veu molt bé. Gràcies a la seva necròpolis, Alcoi forma part des de 2012 de l'Associació de Cementeris Significatius d'Europa i alhora de la Ruta Europea de Cementeris, considerada itinerari cultural pel Consell d'Europa. La regidoria de turisme de l'Ajuntament d'Alcoi ofereix la possibilitat de recórrer el cementeri a la llum del dia, però també i des de 2012, quan la nit cau. L'atractiu de la visita es multiplica pel to pausat de les explicacions i la il·luminació escassa, però molt marcada. Fer-la per la nit, l'incentiu que té és que és una ruta que podem veure una estètica diferent. No és el mateix pel matí, en què el sol reflecteix i es pot veure tot d'una altra forma, per la nit és diferent completament. La lluna, les estrelles, la forma que reflecteix la llum. Els historiadors donen detalls artístics de tot el que es pot trobar al cementeri. Recorrent i analitzant aquestes dependències, es pot reviure part de la història contemporània de la ciutat, paradigma de la societat industrial. Aquest cementeri començà a utilitzar-se en 1885, dotant-lo l'enginyer Enric Vilaplana d'un projecte definitiu ja al 1889, quedant reflectit cada moment i esdeveniment a les diferents fases constructives. Per exemple, a les catacumbes úniques a Espanya, trobem la tomba de l'alcalde Agustí Albors, Pelletes, assassinat pel poble el 1873 en la coneguda com Revolució del Petroli. Les galeries subterrànies donaven cabuda a les classes benestants, però les modes i les normes progressen de la mà d'una societat en constant canvi. Així, les tombes a peu de terra enceten una nova època amb làpides de tots els tipus, materials i formats artístics. Polvo eres i en polvo te convertiràs. Pues el mateix passa, sí. Això és una mentalitat molt anglosaxona. Si anem a cementeris del Regne Unit, anem a veure aquestes formes on, ja dic, les construccions són envoltades per la natura. Molt poquetes dones en aquest moment sabien llegir i que a més està llegint el Heraldo de Madrid, un diari més de tipus liberal. Aleshores, està reivindicant el seu paper de dona en la societat, una societat que podríem dir més masclista i més abigarrada en el patriarcalisme, no? La diversitat de creences i la llibertat que naixerà als albors del segle XX també generarà nous recintes, amb un lloc tancat per als no creients, amb làpides tan curioses com ara revolucionaris per a l'època. Una de les últimes construccions és el recinte dels Alcoians Il·lustres, inspirat en el Panteó romà i la capella Woodland d'Estocolm. Així trobem, per exemple, l'actor i cantautor Ovidi Montllor. Els panteons de les sagues familiars dels industrials alcoians competeixen en tamany i detalls arquitectònics i podem trobar diversitat d'estils, com des del modernisme del Panteó Escaló, passant per l'eclecticisme historicista del pavelló de la família Vicenç, fins a arribar a les propostes més modernes, com ara el de la família Erum Pasqual. Fet en acero corten, és un tipus d'acer que es va rovellant al llarg del temps, però que no es trenca mai, i és la forma actual, constructiva, més novedosa que n'hi ha. O una de les joies del cementeri, disseny de Ferran Cabrera i projecte de l'arquitecte que va dissenyar gran part de l'actual Alcoi, Vicent Pasqual, amb una suggeridora escultura de Llorenç Ridaura. És marbre de Carrara, altra volta, i són unes formes, ja veu, és una de les seves millors obres. La ciutat dormida és una experiència turística única i inigualable,
apta per a tots els públics i amb un notable contingut històric, artístic i sociològic. L'Ajuntament d'Alcoi, a més de les habituals rutes diurnes, organitza 2 visites nocturnes a l'any, a finals de maig amb motiu de la Setmana Europea de Cementeris i a finals de setembre pel Dia Mundial del Turisme. Cal concertar prèviament la visita.